poema que a València tingué el gust de llegir el volgut professor meu i gran poeta Salvador Jaffe, que és un poema que a mi m'agrada molt, que està fet a l'estil d'alguna manera de fer de l'època medieval. Llevada la primera part, la resta són apariats. I basat també en un poema celebrat de Jordi de Sant Jordi, poeta valencià del segle XV, del seu poema que comença dient «Desert d'amics, de béns i de senyor», que parla del captiveri d'un home, d'un cavaller valencià fet presoner a Nàpols en el segle XV, i és un poema que és un plany d'aquella persona que captiva, es veu abandonada de tots i un poc canta a l'esperança de tota persona en situació límit. I jo fent algun paral·lelisme amb aquest captiveri de l'època medieval amb el que pot arribar a ser un captiveri en l'època actual de les persones del segle XX, segle XXI, que som nosaltres, doncs vaig assajar de fer en versos apariats un poema també per fer-li un homenatge a Jordi de Sant Jordi, que diu així. El poema es diu El clam del captiu. Estranys viaranys porten hom assenyat a situació de captiveri. Com cavaller d'alt llinatge, fou oblidat de fer estatge a Nàpols, fet presoner. Són les presons actuals diferents de medievals. Són gàbies sense barrots, com un riu ple de canyots, on cauen sense remei tant el plebeu com el rei. Gent de tota condició, tots hi fan aportació, des del més espavilat fins al més poc assenyat. En temps de la cibernètica, la gent és tan poc herètica que ens creiem molt avançats i de poc no eixim pelats de voler fer patrimoni i al modell a l'oncle Toni. Més, oïu el clam del captiu que cobra vida i reviu, que ara està ben emboirat, no sap ni com ha passat, d'uns ullets i d'una nina, qui sap ella mandarina.